Sí? Vam migdia tots. No sé si heu dinat o no heu dinat, però l'horari convida més a dinar que a debatre, però anem a intentar debatre este, un debat entre dos equips valencians, l'equip de la Universitat Jaume I de Castelló i l'equip de la Universitat Politècnica de València. Res millor, diria algú, com m'han dit algun membre del jurat, per un 25 d'abril. Així que anem a començar amb el sorteig. Els dos capitans, per favor. Començarà i tancarà el debat l'equip de la Universitat Jaume I de Castelló i intervindrà en segona posició l'equip de la Universitat Politècnica de València. Recordar-vos, com sempre, que el públic i els membres dels equips que hem d'intentar guardar el màxim silenci per evitar qualsevol tipus d'interferència als oradors i evitar l'ús d'aparells electrònics i de qualsevol tipus de telèfons mòbils per afavorir que el debat siga el millor possible i que puguem tots gaudir de les vostres argumentacions. Molta sort a tots dos equips i que guanyi el millor. Tranquil, no parisques. Perdó. A la valenciana. Yes, s'ha obert. Disculpa. Bon dia a tots i a totes, benvolguts companys de la Politècnica de València, benvolguts jurat, amics i camarades de la Universitat Jaume I. Avui ens trobem ací per respondre una pregunta. Cal que els poders públics controlin els mitjans de comunicació? Davant d'aquesta pregunta, la Universitat Jaume I defèn amb coherència i convicció que no. No deu existir un control dels mitjans d'informació pel poder públic. Per a començar el nostre discurs, m'agradaria que m'acompanyaren, que vingueren amb mi de viatge, perquè guardem Europa i anarem a Moldàvia. La República Moldava és un país llatí, és a dir, és un país de llengua llatina d'origen matern. Situada entre els rius Prut i Nistru, entre Ucrània i Romania, Moldàvia és, segons l'OCDE i malauradament, un dels països més pobres, per no dir el més pobre, de tota Europa.
Moldàvia no pertany a la Unió Europea. És més, Moldàvia és un invent soviètic. És un constructe originalment que formava part del regne de Romania. En el seu moment, el gegant soviètic va estimar la creació d'aquest artificial amb la capital a Chisinau, un moviment geopolític per a donar poder a la població russòfona de la zona. Vostès es preguntaran què té que veure això a la pregunta d'avui. No patiu, tota bona història té el seu progrés. A la República de Moldàvia conviuen dos idiomes, el moldau i el rus. Però us vaig a contar un secret, el moldau no existeix, és romanès. La dominació de Moldau és l'eina que utilitza l'imperi rus per a derrotar el romanès en aquesta república d'origen soviètic. Una vegada creat l'estat artificial, el govern, en òrbita russa, va executar el canvi d'alfabet al cirílic. Sí, com ho dic, al cirílic. És a dir, una persona que creuarà el riu i entrarà a Romania a demanar, diguem, un batut de xocolata d'allí, un cacaulatesco, una cosa així, podria demanar-lo? Sí, però a l'hora de pagar no sabria ni el que val, perquè no pot llegir aquest document. Parlant el mateix idioma, no pot llegir aquest document. Això és el que fan els poders públics controlant els mitjans de comunicació. Potser alguns de vostès ja saben el paral·lelisme que estic a punt de formular. No obstant, ho diré. Algú, més vosaltres, no us recorda el cas de Moldàvia al del nostre país, el País Valencià? Al País Valencià hem tingut governs del Partit Popular. Governs que, entre altres coses, controlaven els mitjans de comunicació. Ràdio Televisió Valenciana amb Canal 9 com a principal canal de difusió. Coneixeu, veritat? Durant anys, Canal 9 no va ser una altra cosa que un altaveu dels postulats ideològics del govern, controlat pel poder públic. Aquest mitjà ens volia convertir, senyores del jurat, en Moldàvia. S'estranyen? Es sorprèn? Al País Valencià no parlem valencià, no parlem català, parlem valencià. O això és el que m'han dit uns mitjans de comunicació controlats pel poder públic. Mare de Déu, com tenim que parlar el català? No, nosaltres parlem el valencià. És més, els àrabs, quan jo me va baixar, ja sentia com saludaven. Xavi Vicent, com va tot això? Curiós, veritat? És més, alguns dels nostres més il·lustres polítics, com és Vicent González Lizondo, ja ho declaren, i cite textualment, che, ja se parlava valencià quan els dinosaurios. Ole tu. Els valencians no parlem català, parlem valencià. O això és el que m'han dit, torna a repetir, uns mitjans de comunicació controlats pel poder públic. Quan el poder públic controla els mitjans de comunicació, els valencians podem acabar sent Moldàvia. Els mitjans de comunicació controlats pel poder públic, cegat pel seu espanyolisme, van crear una diferència d'idioma. Van crear una arma per a separar els països de la regió vives. Sí, senyors i senyors. Si el poder públic controla els mitjans de comunicació, els valencians estem a dues legislatures, ni que la Universitat Jaume I, ni la Politècnica de València, ni el Miguel Hernández, ni el seu vinguen ací. No podrem vindre ací perquè nosaltres no parlarem el català, parlarem el valencià i no ens podrem entendre. Ai, senyor. I si tenim a més un conseller d'educació com Alejandro Fontdemora, a més ho farem en cirílic i ja no podrem entendre'ns res de res. I això, avui, dia 25, és més rellevant que mai. Moltes gràcies i molt bona sort, companys. Passe, passe, senyoreta Casany. Benvinguda. Com està vostè? Què opina del nostre canal? Nosaltres estem molt contents amb el seu treball, però volíem parlar sobre els últims articles que ha estat fent últimament. Ja ho sap, no és cosa meua, són els de dalt. Quan li vàrem dir que parlara sobre aquella possible involucració del candidat, vostè
bé, feu l'article, però es va negar a firmar-ho. Almenys això ho diu el vostre supervisor. Crec que vostè no entén molt bé la línia argumental, la línia periodística que seguim al nostre canal. Hauria de replantejar-se algunes coses en el seu treball, que nosaltres estem supercontents amb el seu treball. És vostè una gran professional. I per això li anem a donar una altra oportunitat. Tenia que fer una entrevista entre aquells dos candidats. Vostè ja sap a qui cal afavorir. Segur que rebrem tots una gran recompensa pel nostre gran treball periodístic. Com? Que es nega a fer-ho? Codi deontològic? Com se nota que acaba de deixar vostè de la carrera? Això, senyoreta, no té ninguna validesa. No té ninguna validesa legal. I ningú li importa si aquests articles es compleixen. Jo entenc tota la seva bona voluntat. De veres, és vostè una gran professional. Penseu bé. Que no, de veres, que nosaltres volem tindre. Doncs si segueix així, jo ho sent, però haurà d'anar-se'n d'aquest canal. Bon dia, senyoreta Casany. Benvinguda. Sí, sé que és vostè una gran professional. Què diu així? Ve vostè de treballar en una pública? Ha d'entendre que així en les privades no funciona igual. L'objectiu és vendre. Vostè ha de vendre, traga la informació d'on calga. Pregunte a qui siga. La gent vol coses dramàtiques. Com que si no sap la font? Vostè se la inventa. Codi deontològic? L'article 13? El compromís de la búsqueda per la veritat? Què més té? El periodista ha de respectar el dret de les persones, la seva intimitat? Com vol aixina aquí que notícies? Lo que vosaltres volem són notícies que es venguen. Damunt duc jo anys, petint aixina així el meu periòdic. M'ha de dir vostè com tinc que dur-lo, que acaba d'eixir de la carrera? Sí, sí, vaig a sent. No volem periodistes com vostè així. Volem gent que busque notícia. Aquestes situacions la pateixen, i ho sabran vostès, millor que jo, els periodistes a molts dels seus mitjans de comunicació. I no ho dic jo, és un cas real que conta Milagros Pérez Oliva en una de les taules. Estem parlant d'un cas de manipulació. I per què n'hi ha aquesta manipulació? Per les coses. I amb dues són la influència del poder. Un poder que en els mitjans privats està concentrat en el poder econòmic d'unes quantes empreses, i també perquè en els públics, per desgràcia, per la influència d'un govern. I per això el nostre CRIP no proposa en cap moment una influència governamental. El que proposem són unes lleis que establisquen uns mínims i les seues corresponents conseqüències davant del seu incompliment per absolutament tots els mitjans i que ajuden a fer un periodisme molt més veraç i on es respecte la dignitat de tots i totes. Visquem, crec que ja se sap, però ho haig de recordar, en una democràcia on existeix una separació de poders. No anem a centrar-nos en l'executiu, anem a centrar-nos en el legislatiu i en el judicial, perquè el que el nostre equip defensa és un poder públic molt més democràtic. I com anem a exercir aquest control que la pregunta ens planteja? Bé, l'Institut d'Estudis Catalans defineix control com a mecanisme o dispositiu per controlar o regular una acció. Bé, el que nosaltres volem fer és regular tots, absolutament tots, privats i públics, els mitjans de comunicació. I què són els mitjans de comunicació? Aquest tema per el que estem així tants dies. Els mitjans de comunicació, segons la Gran Enciclopèdia Catalana, és un sistema de transmissió d'informació dirigit a un gran públic, com la premsa, la ràdio o la televisió. I per això la nostra línia argumental es centrarà en aquests sistemes més tradicionals. I com? Volem fer-ho amb lleis. I al igual que nosaltres hem fet una proposta, també voldríem que l'equip contrari ens explicara la seva argumentació, la seva proposta, sobre com volen evitar aquest control, quina manera tindran de garantir aquestes coses i aquí. I aquí. Moltes gràcies. Me falta molt de temps.
Valencians, la sort que tenim el debat d'avui és que moltes de les coses que anem a parlar segurament les entendreu perfectament. Avui surt la mateixa realitat que nosaltres. Però primer, volien xupar-me el micro. Això ajudaria. Gràcies. Vostè, en l'exemple que ens ha ficat, parlava de que a ningú li importa. Al bon periodista li importa fer bon periodisme. Li importa molt. El que s'estima el periodisme, el que, com dia Gabriel García Márquez, entén que l'ètica deu acompanyar al periodisme com el brunzit a la vella. El que és un bon periodista no acceptarà això. I a més, els mitjans de comunicació, com el cas que plantejaves pot ser, que no es dediquen a fer informació, la informació quan perd la seva funció social se converteix en mercaderia. Per a tractar mercaderies no calen periodistes. I tampoc podem demanar-li a la societat que els periodistes siguin molls i es pleguen. Pot ser, en l'exemple que hem ficat primer de la Televisió Valenciana, en uns periodistes menys molls, en una ètica més clara, no haguessin acceptat mai que ningú li diguera coses com les que hem escoltat. Parlarem ara, hem parlat del cas públic de la Televisió Valenciana, que coneguem tots, com replicava el pensament del Partit Popular, però més enllà d'això n'hi ha altres mitjans, per exemple, mitjans privats de televisió. Parlarem de la televisió digital terrestre al País Valencià. Van iniciar una sèrie de circumscripcions, a vegades municipis, a vegades comarcals, on se licitaven uns canals de televisió. I aquests canals de televisió, el poder públic era qui deia quines empreses anaven a ocupar-los. Al País Valencià, la pluralitat de la TDT en moltes ocasions va estar garantida per les províncies Televisió, Intereconomia, 13TV, Popular i moltes altres. No estem dient que només estiguin en aquestes quatre. La majoria d'elles, en la gran majoria de casos, sobretot a les grans ciutats, amb una llengua vehicular, el castellà, i en algunes excepcions, algun programa en valencià, principalment de festa, perquè el valencià, dins de l'ideari col·lectiu del Partit Popular, queda molt bé per al folclore, però no és una llengua de prestigi. Camps va donar aquestes concessions de televisió principalment als seus amics, als que els afavorien, a grups mediàtics a vegades creats ad hoc, creats moltes vegades per constructors, per captadors de subvencions que optaven a un canal de televisió pública, de televisió TDT. Per què feien això? Perquè volien fer periodisme. També ho feien perquè el que volien era captar els diners de la publicitat institucional. Digue'm, company. Sap vostè que el Tribunal Suprem, perquè el poder públic es composa dels tres poders, va anul·lar aquestes concessions? Estic parlant del cas de quan Camps i que el poder públic governava. Va fer això dins de la Generalitat. Si després un tribunal ho va canviar, no conec la sentència, i em sembla molt bé, però ara et diré la TDT que tenim després d'aquesta sentència. No tenim una TDT plena de canals en valencià. Tenim una TDT plena d'evidents i porno sarnós. Això és la TDT valenciana en molts pobles. I també en la vall, i en Nules, bous. Digues, company. I com garantiria que la llengua estiguera present, la nostra llengua estiguera present en els mitjans? Qui, jo? Vols conèixer la meva opinió de com garantiria jo que la llengua estiguera present en els mitjans? Suposa que necessitaríem primer crear un sector audiovisual valencià, cosa que el Partit Popular evidentment no va fer. Perquè periodistes que parlen valencià i volen fer programació en valencià n'hi ha i molts. Camps no es limitava només des de la legalitat, des del fet executiu i des del legislatiu a prendre aquestes decisions. També entrava i continua entrant en el control de les ràdios. N'hi ha ràdios lliures. La llei diu que pot haver ràdios lliures. Existeixen. I moltes vegades el senyor Camps el que feia en una ràdio lliure li molestava
és que li donava la concessió a una altra emissora. Per exemple, Ràdio Maria, que no és una emissora canàbica, o Ràdio Luz, que no és del gremi d'electricistes. Emissores cristianes. I també ho veiem a la premsa. Hem vist la premsa valenciana durant molts anys alimentant el Partit Popular a canvi, o dient ells per necessitat, de tindre aquesta publicitat institucional. Vos remarque, quan la informació per la seva funció social deixa de ser informació per a ser mercaderia. Això el periodisme no pot acceptar. I com a periodista ho sé. I per això m'ha agradat el cas que deies d'un periodista com un ens feble i vulnerable que davant de l'actor econòmic té que plegar-se. No ho té que fer. No ho té que fer això. L'ètica va primer. I un no és periodista si no té unes praxis periodístiques. No cal treballar en un mitjà per a ser periodista. Si un fa un treball periodístic, si comprova les fonts, si cerca la veracitat, està fent periodisme encara que ho faci a un microcanal. Que d'això parlarem després. Per això, cal que el poder públic controli els mitjans de comunicació? No. Però no per una postura que hem mirat a uns llibres o diuen uns filòsofs, tan sols. Perquè ho hem viscut. Hem viscut com el poder públic al País Valencià ha controlat els mitjans de comunicació per aportar-nos un escenari que comentava el meu company Manol. A Moldàvia, a la divisió, a l'autoodi, al trencament de la societat valenciana en dues. Una societat castellanoparlant, espanyola, correcta, i una societat valenciana que fora de festes, no era el que volien. Per la qual cosa, nosaltres no volem ser Moldàvia i pensem que un dels mecanismes de control més important per no arribar a ser Moldàvia és tindre molt clar que la ciutadania no té que deixar-li al poder públic el control dels mitjans de comunicació. Moltíssimes gràcies. Bé, bon dia, jo sóc Paula i com avança la meva companya Anna, anem a defensar perquè sí cal que el poder públic exercisca un control sobre els mitjans de comunicació. Ho anem a fer mitjançant tres arguments, un argument de coherència democràtica, un argument de responsabilitat social i un argument d'apoderament ciutadà. Però abans d'entrar en els nostres arguments, m'agradaria refutar algunes de les coses que han dit els nostres companys de la Universitat de Castelló. I és que han dit que si tinguérem uns periodistes en una ètica clara, això no haguera passat a Canal 9. Jo crec que cal anar un poquet més enllà, no?, i fer-nos la pregunta de per què tal volta els periodistes no podien fer allò que en aquest moment els deia la ètica. I és que durant la crisi s'han acomiadat a més periodistes que a treballadors i treballadores de la construcció. Vostè, que ha dit que és periodista, ho sabrà millor que jo, segurament, la precarietat que el sector periodístic està vivint ara. Veiem aquest novembre a l'11è Congrés de Periodistes de Catalunya, precisament com els vostres companys contaven com els pagaven per una peça 3 o 4 euros, com pràcticament no n'hi havien contractes periodístics, sinó que eren freelance i estan en una situació en la que ens estan demanant a crits, ajuda. El sector periodístic necessita mecanismes perquè confiem en la ètica de les persones i ells mateixos, ahir al Congrés ens deien, tenim molt clara la ètica, però necessitem mecanismes per poder denunciar aquesta situació que estem vivint. Sí? Vostè ha dit que va haver més acomiadats del periodisme que del sector de la construcció. Exactament. Té aquestes dades? Sí, les tenim. Val, gràcies. Ara les mostrarem. Val, gràcies. No les tenim a la pantalla, però les tenim. Bé, després també han comentat el problema de camps en la TDT. I sí que és de veres
que n'hi havia un govern que estava intentant manipular, intentant aprofitar-se d'estar en el govern per a fer seus els mitjans de comunicació. Però és que precisament fou el poder públic, perquè el poder és legislatiu, executiu i judicial. I va ser justament el poder judicial qui va parar això. Ha dit que no coneixia les sentències. Bé, nosaltres sí les coneguem. En el 2006 fou quan el president Camps repartís les freqüències de la TDT i en el 2012 el Tribunal Suprem ho anul·la. Per tant, ha sigut justament tindre un control i unes lleis que anul·len. Després, en el 2015, el president Fabra ho torna a intentar, ho torna a repartir, però una altra volta ho duen als tribunals i està a punt d'anul·lar-se, perquè ara, a més, ha canviat, no només perquè ha canviat el govern, sinó perquè és el Tribunal Suprem qui està anul·lant les sentències. I digue'm. Doncs vostè està dient que aquest control ha garantit una televisió pública de qualitat. El control judicial, segons vostè... Sí, disculpa. No, estic dient que gràcies a que el poder judicial va intervindre amb lleis, se va aturar un control. Nosaltres no volem que els mitjans de comunicació estiguin en mans ni de multimilionaris que tenen empreses, ni tampoc del govern de torn. No anem a passar d'un control a un altre i al final no, el que volem és que estiguin en mans de la ciutadania. Però bé, he de passar a explicar els nostres arguments. El nostre primer argument és el de coherència democràtica i és que el poder mediàtic és un poder molt important i en tota democràcia el poder no pot ser il·limitat. No podem tindre un poder il·limitat. Ningú entendria que en una universitat pública no hi haguera un control del poder públic o en un hospital públic. Per descomptat, tant privats com públics se someten a un poder. També tenim l'article 20 de la Constitució en el que ens expliquen que la llei regularà l'organització del control parlamentari dels mitjans de comunicació social. Clar, estan regulats, vivim en una democràcia. A més, és un poder tan important que els debats parlamentaris se segueixen molt més a la televisió pública. Tu veus La Sexta, el debat dels candidats a la presidència que va tindre a la Sexta, va tindre un 48% de l'audiència, mentre que qui de nosaltres entra a la web del Parlament a seguir tota la sessió parlamentària que dura dos dies? No, se basem en el que ens diuen els periodistes. No veig en complet tot el debat. A més, del nostre argument de coherència democràtica tenim l'argument de responsabilitat social i és que com a societat tenim la responsabilitat de utilitzar i d'aprofitar els mitjans de comunicació per a crear una societat i per a educar una societat millor, per a educar en valors com el feminisme, per a garantir la presència de les nostres llengües a la televisió. I és per això que és tan important, per un argument de coherència democràtica, per un argument de responsabilitat social i per l'argument d'empoderament ciutadà que explicarà la meva companya. Desastre. Bueno, en primer lloc, tenim que dir que un concepte fonamental per entendre la llibertat és la desobediència. Sense desobediència no hi ha llibertat. Centenars de periodistes al món moren per cercar la informació, veraç, per contar les històries. I estem dient que l'amenaça de l'atur, l'amenaça a lo millor de perdre la possibilitat de pagar l'apartament, té que fer moll al periodista. Jo crec que el periodista té que tenir un compromís amb la seva feina, que és molt important. Igual que moren centenars al món, què menys que demanar-li als periodistes de Canal 9, què menys, que més enllà de pensar en la qualitat de 14 o 15 pagues, tingueren un poc
d'ètica. Crec que és important. La coherència democràtica. Evidentment, no tots entrem a la pàgina del Parlament a veure els debats. Ahí entren moltes vegades els periodistes, que són qui fan la mediació entre el que succeeix i la població. Per això és important que siguin bons, que tinguin ètica i que no estiguin controlats pel poder públic. Parlava vostè abans d'una proposta. Farem una proposta. La UGI té una proposta. Tenim una proposta per a que n'hi hagi un control i que no sigui el control públic. Parlarem de la monitorització. Un concepte enunciat per John King de la Universitat de Sydney, que parlava de la importància de monitoritzar els poders en general. Després, Ramon Fenstra de la Universitat Jaume I parlava de la monitorització dels partits i actors polítics. I Crespo, de la Universitat Jaume I, parla de monitoritzar els mitjans de comunicació. Aleshores, ja hem vist un exemple de com funciona el control públic sobre els mitjans de comunicació. Hem vist on ens pot conduir i ara enunciem una teoria científica que demostra que la monitorització pot fer aquesta tasca, que no és qüestió del poder públic. Parlem del cas Compillogui. Vos sonarà, supose. Si no, vos explique. Vos en recordeu? Cas Compillogui és Javier López Madrid, conseller delegat de la constructora OHL, i company de ioga de la reina Letícia. Pot ser esta setmana estiga fent ioga en algun pati d'alguna presó. Perquè el cas que vos contes de quan va sortir l'operació, el cas de les targetes Black, però ara també està imputat i crec que empresonat per l'operació Lezo. Un mitjà periodístic va filtrar les converses entre la reina d'Espanya i este cavaller. Converses en què ella mostrava el seu recolzament i el seu ànim davant del procés al que anava a enfrontar-se. I que concluïa en una frase que era com "i tota la resta, merda". Això va sortir, va eixir a la premsa. La premsa ho va publicar i la gent ho va replegar. I ara vivim en una societat diferent. Vivim en una societat postmoderna, líquida, individualista i connectada en xarxa, com diu Manuel Castells. Mitjançant les xarxes socials, que també són mitjans de comunicació, les xarxes socials són mitjans de comunicació i cada cop més importants, la gent va viralitzar aquest assumpte. Més de 10.000 retuits. Compillogui, en un moment si ja et dono la paraula. I aquests 10.000 retuits demanaven en moltes ocasions als mitjans que no estaven parlant del tema a què ho feren. Hores després, després de 10.000 retuits i de que el diari El País notara que fins i tot la seva reputació podia veure's afectada, va parlar de la notícia. La monitorització, el poder de la gent mitjançant les xarxes socials, va donar este canvi. Digues, company, per favor. Quan diu que les xarxes socials són mitjans de comunicació, creu que l'opinió d'una persona té la mateixa rellevància que el que diu un gran mitjà de comunicació? Crec que l'opinió de totes les persones té rellevància. Evidentment, els grans mitjans de comunicació poden, en teoria, bastir a més gent. Però Del Fresno diu que tots els actors web, els micromedis, Del Fresno és un doctor per la universitat, un doctor en sociologia de la UNED, diu que els micromedis, els actors digitals, tenen de manera congregada molta més audiència que els mitjans de comunicació. No ho desestime, no ho desestime. Digue'm. I si no volen establir mecanismes, quina solució proposen? L'estic comentant. Estem parlant de la monitorització. Estem parlant de que la gent, ara empoderada i en eines, té un mecanisme per a controlar el govern i també per a controlar els mitjans de comunicació. Una mala praxis, ara, ràpidament, en la xarxa, queda reflexada. I els mitjans tenen que enfrontar per la seva reputació, el que parlava de responsabilitat social. Un mitjà que perd la seva credibilitat és poc més que un suport publicitari. Si en les xarxes socials la evidència, la viralització, dubta d'aquest treball, és un suport publicitari. Ja ha perdut la seva essència. Perquè, com vos deia abans, quan la informació perd la seva funció social, no és altra cosa que una mercaderia. I això no és el camí. Per això hem fet una proposta, hem ficat un exemple, hem dit fins i tot on mos pot portar
un control públic dels mitjans de comunicació. Després de veure tot això, ens ratifiquem. La Universitat Jaume I diu que no cal que el control, que el poder públic controli els mitjans de comunicació i, sobretot, a llocs com el País Valencià, perquè jo ara no tinc massa ganes de tindre que ensenyar-me ciríl·lic. Moltes gràcies. Hola, vale. Bon dia, sóc Anna Sensi i m'agradaria començar refutant algunes de les coses que han dit els meus companys en contra, des del primer moment. El cas de Moldàvia, no sé com s'hauran informat vostès, però des del 2000 es reconeix que el romanès i el moldau són sinònims i està escrit en llengua latina ja des de 1989. A més, en 2013, la Cort Institucional, un poder públic, el poder jurídic, va dir que era la llengua oficial el romanès i que la declaració d'independència que havia tingut eixa terra en 1991 era més important que qualsevol altra legislació. A més, la seva pregunta. Coneix vostè l'excepció o el cas de Transdinístria? Transdinístria no és Moldàvia. Transdinístria és Moldàvia. Transdinístria no és Moldàvia. Transdinístria és Moldàvia. Això deuríem deixar per altre debat. A més, voldria seguir amb la llengua valenciana, un altre exemple que ens han posat. I no sé si saben que també el poder jurídic, el Tribunal Superior de les Corts Valencianes, va deixar clar que català i valencià és la mateixa llengua i davant tots els intents del govern de dir lo contrari, ja ha fet 13 sentències. M'agradaria continuar refutant altres coses que han dit i relacionar-les amb els nostres arguments. Ens han parlat d'un ideal món en el que els valors són el més important. Bé, un estudi ja ha demostrat l'estudi de Víctor San Pedro del 2014 diu que el 80% dels periodistes asseguren haver patit algun tipus de pressió. Ens ha dit que l'atur no ha de parar aquests periodistes, però és que el que nosaltres proposem és fer lleis perquè no els acomiaden. A més, ens han parlat del gran paper que fan i han llançat una proposta que és la monitorització, que no ha quedat molt clara i que crec que ha anat perquè les xarxes socials poden opinar sobre això. Bé, ens agradaria diferenciar entre opinió i informació, ja que ens està parlant de tot el que costa als periodistes treure aquesta informació. I no s'hi sap que qualsevol pot dir qualsevol cosa a les xarxes socials. M'agradaria relacionar això amb el nostre tercer argument, després del social, que és apoderar. Apoderar a aquestes persones. Qui exerceix aquesta pressió sobre els periodistes? Han parlat ja del control governamental, però també l'econòmic. Actualment existeix una situació d'oligopoli que atenta contra tot tipus de pluralitat. Existeix, com podem veure en aquest gràfic, de la Fundació Europea, de la Federació Europea de Periodistes, unes quantes empreses que controlen tots els mitjans de comunicació. Pot parèixer una cosa llunyà, però Bertelsmann és a 3Media. I Finivest, Mediaset. Vaja, els que controlen el panorama mediàtic actualment a Espanya. Aquestes empreses tenen els seus interessos accionistes i ens han parlat de com les bones notícies venen. És que les males notícies no venen? És que els xafardejos? És que la informació inventada no ven? Crec que els interessos econòmics i els interessos dels valors personals no sempre van de la mà. A més, tenim exemples de nombrosos periodistes als que han acomiadat per de defensar aquestes idees, com són Pasqual Serrano, d'un mitjans de comunicació Vocento, per negar i parlar de la jubilació d'un alt càrrec del BBVA, o Ignacio Escolar, de Prisa, per parlar de la implicació de la dona d'aquest en els papers de Panamà. La nostra solució a aquesta situació quina és? És apoderar, una paraula que també han mencionat el meu equip contrari. És apoderar, en primer lloc, eliminant aquests monopolis que impedeixen al ciutadà accedir als mitjans de comunicació i al periodista fer el seu treball. Perquè nosaltres, senyors i senyors, també defenem el gran paper que fan els periodistes en aquesta societat. Ja existeixen coses per a reduir aquests monopolis, com per exemple conèixer els accionistes que n'hi ha darrere, les empreses que n'hi ha darrere d'una empresa, que això condiciona el panorama. I també reduir el número de canals, a, per exemple, un màxim de 8 per empresa. Creuen que això no ajuda als periodistes a rebre menys influència? I no sols això, n'hi ha que enfortir, n'hi ha que apoderar aquests periodistes, al igual que els ciutadans en general,
amb, per exemple, fent valer la seva clàusula de consciència, que si el periòdic en el que treballen canvia marcadament d'ideologia, puguen anar-se'n i que se'ls continuï pagant com si s'hagueren acomiadat, perquè és pràcticament el que han fet. Perquè aquests periodistes sí volen exercir els seus valors, que és el que l'equip contrari posa en la nostra boca que hem dit. A més, n'hi ha que recolzar, n'hi ha que recolzar les denúncies quan aquestes situacions no es compleixen. N'hi ha coses que no són periodisme. Els periodistes que ha ensenyat el meu company anteriorment, cap endavant, per favor, companya, això li pareix periodisme? Perquè a mi no em pareix ni informació ni entreteniment. La fulana Sebosa de Soros critica el veto de Donald Trump. Ho sent, però el que nosaltres estem defendent és un periodisme de qualitat, un periodisme que, complint l'article 20 de la Constitució, dona informació veraç i respecte els drets i la dignitat de totes les ciutadanes i ciutadans, que és el que els ha intentat explicar la meva companya en els seus dos anteriors arguments. I per a tot això, també cal que el poder públic recolze amb lleis, tot el rato amb aquestes lleis que pertanyen al poder jurídic, a aquest poder del poder públic, les denúncies dels ciutadans i ciutadanes, com podem veure en aquesta imatge, fins que la CNMC no es va clavar en les denúncies contra el Sálvame, els usuaris no havien pogut fer res. És necessari que un organisme públic no lligat al govern ajude, enfortisca tant els ciutadans i les ciutadanes com els propis periodistes i, davant de tot, que assegure la dignitat de les persones i tota la ciutadania que n'hi ha al nostre país. Per això volia recalcar els nostres tres arguments per als que el poder públic sí deu controlar els mitjans de comunicació, i és per una raó de coherència democràtica, per una raó de responsabilitat i per poder apoderar els ciutadans amb unes lleis que els amparen. Moltes gràcies. Bé, volia finalitzar aquest debat, que crec que ha sigut enriquidor per als dos equips i donar les gràcies tant a l'organització per poder estar ací, com al jurat per escoltar-nos, com a l'equip de la Universitat Jaume I. Moltes gràcies. En primer lloc, volia repassar un poc les preguntes que els hem fet, per exemple, sobre quan hem dit que la sentència del Tribunal Suprem va anul·lar i o va revertir allò que va imposar l'executiu en el País Valencià. I no sé si és que no ho sabien o és que no han pogut contestar, però és que el poder públic es divideix en tres poders. També els hem comentat que com garantirien la llengua, que la nostra llengua estigui present en els mitjans, i una vegada més no han sabut contestar. Per una altra banda, els hem preguntat si tenia el mateix impacte l'opinió de la ciutadania en una xarxa social que l'impacte que té un mitjà de comunicació com pot ser la premsa escrita o els mitjans audiovisuals. I no hem obtingut cap resposta coherent. Per altra banda, el nostre company ens ha demanat un estudi i les meves companyes els han citat l'estudi de 2014 de Víctor Sampedro, on diu que el 80% dels periodistes han patit pressió dels seus caps o que han acomiadat més periodistes que treballadors de la construcció. Per una altra banda, els nostres companys ens han parlat d'un cert... han intentat donar la culpa a l'ètica dels periodistes, quan a vegades és que no existeixen les condicions perquè ho puguin denunciar. I és per això que hem defensat que el que volíem eren uns mecanismes perquè poguessin denunciar aquests comportaments que no creiem que siguin apropiats. Pel que fa a les preguntes que ens han formulat... ens han donat l'oportunitat de construir la nostra argumentació a través dels tres arguments: el de coherència democràtica, el de responsabilitat i el d'apoderament de la ciutadania. Fàcilment, coherència democràtica, perquè rebre informació veraç és un dret fonamental, i així hem aportat l'article de la Constitució, hem aportat la llei audiovisual que ja existeix, o hem aportat algunes dades que han sigut prou significatives. Responsabilitat, en quant que creem que no poden ser tolerables titulars com els que vegem actualment. I és per això que calen uns mecanismes per controlar. I apoderament de la ciutadania, perquè no correguen aquests monopolis, com ha comentat la meva companya. I bé, per últim, volia
comentar una frase del periodista Javier Ortiz, que deia allò de que tots els grans periòdics, al final, en última instància, són el mateix periòdic. Moltes gràcies. En primer lloc, companya, t'hagués agraït que ens hagués dit que no mos anaves a concedir un editor de pregunta, perquè escriure en un braç en alt mos ha anat una mica incòmode, però només això. Heu parlat de moltes coses. Nosaltres hem vist, i explicarem després com el control del poder públic, a més al País Valencià, per l'experiència que hem tingut, i heu tingut, ens porta cap a Moldàvia. I hem vist que tot aquest poder era legal. I ha quedat clar en les nostres posicions que fer control privat tampoc és la solució. I hem presentat una alternativa. Hem presentat una alternativa que és la monitorització. Però vull deixar també palès dos dades que me semblen molt, molt, molt importants. Perquè, com dia abans, parlem de la credibilitat moltes vegades dels mitjans. La credibilitat és molt important. La construcció porta molts sectors associats. I nosaltres tenim en l'equip un expert en dret del treball i diu que la dada que vostès han aportat pot ser no l'hagin interpretat bé o potser no estiga ben explicada. No em sembla que siga cert que n'hi hagi hagut més comiat en el sector periodístic que en el de la construcció. I és molt fàcil pel volumen d'un sector i l'altre. És important. A més, no hem parlat de percentils, hem parlat del nombre. No ho creiem. I vos dic, no pense que heu tingut la voluntat de donar una informació, simplement que per alguna cosa no s'ha interpretat malament. Sí que crec que és més agosarat dir que Transdinístria no és Moldàvia. No n'hi ha cap estat del món que reconega Transdinístria. Cap. I Transdinístria no està a cap organisme d'estats del món. Transdinístria és un limbo. Només està reconegut per dos països que són un limbo també. Ossètia del Sur i Nagorno-Karabaj. Per la qual cosa, negar que això és Moldàvia no és cert. Els nostres arguments han estat, són exemples propers i ha hagut propostes basades fins i tot en evidències científiques. Hem aportat el cas de la monitorització, d'on ve i quina tasca fa. I totes també enfocades a protegir els ciutadans, no a enfebrir-los. Per això, nosaltres ens ratifiquem. No cal que els poders públics controlin els mitjans de comunicació. No cal. No cal que facin aquest esforç. No importa. La ciutadania és la que té que fer i se controla. Perquè també pot exercir la funció de monitorització. Com deia, una altra cosa que tenia així, vostè també s'ha atribuït l'atribució de distingir el periodisme de qualitat del que no ho és. Això és simplement subjectiu. I me preguntava jo si les lleis que vostès proposen també serien subjectives. Com deia Joan Lluís Vives, la veritat pertany a la col·lectivitat. I si no volen ser uns mentiders, els que es governen per fer diners. Moltíssimes gràcies.